Hola, nenes i nens. Avui us explicaré un conte molt divertit. Els ossos de l'aire, d'Arnold Lovell. El Ronald, el Donald, el Harold i el Sam eren 4 ossos. Vivien en una cova amb el seu avi, que ja era gran. L'avi tenia un llibre que s'hi llegia sovint. Un os com cal surt a caminar. Fa la migdiada, pesca i li agrada pujar i baixar pels arbres. Els llegia l'avi i els ossets s'esforçaven d'allò més per fer totes les coses que deia el llibre de l'avi. Però, quan el Ronald s'enfilava als arbres, se li clavaven estelles al nas. Quan el Donald feia la migdiada, sempre tenia malsons. Quan el Harold sortia a caminar, se li glaçaven els dits dels peus i acabava tot ple de neu. I el Sam anava de trompis a l'aigua cada cop que provava de pescar algun peix. No és gaire divertit tot això que hauria de fer un os com cal, van dir el Ronald, el Donald, el Harold i el Sam. Ximpleries, va dir l'avi. Jo us ensenyaré com ho heu de fer. Els peixos es pesquen així, els va dir l'avi. Però el Ronald i el Donald no li feien gaire cas. El Ronald feia jocs malabars, llançant el Donald en l'aire, i el Donald vinga a fer tombarelles. No va trigar gens a fer-ne d'espectaculars. Quin disbarat, va remugar l'avi. Les migdiades es fan així, els va dir a l'avi. El Harold i el Sam no li feien gaire cas, però el Harold va trobar un cordill, en va fer un llaç i no va parar fins que va dominar uns quants trucs de nusos. El Sam va tallar fusta per fer-ne un violí. No va trigar a aprendre a tocar-lo la mar de bé. No pot ser això, va rondinar l'avi. Els ossos estaven encantats amb les seves noves destreses. Van lligar una corda d'un arbre a un altre i es van tornar uns acròbates experts. Què hi feu allà dalt? Els va cridar l'avi. Som els ossos de l'aire i hem après a divertir-nos, va cantar el Sam tocant el violí. L'avi es va enfadar. Baixeu d'aquí ara mateix, va dir. Aquella nit, l'avi va castigar els ossos. Els va enviar al llit sense sopar. Al meu llibre no hi diu res de fer trucs amb cordes, ni jocs malabars, ni tombarelles, ni violins, va dir l'avi mentre menjava una patata bullida. Quan se surt a caminar, es fa així, es va explicar l'avi l'endemà de matí. Avui us ensenyaré a enfilar-vos als arbres, a fer la migdiada i a atrapar peixos. Això sí que són coses útils per a un os. Als arbres ens hi enfilem així, va manar l'avi. Just després, l'avi va topar amb un niu d'ocell. Es vell i sapastre, li va xisclar l'ocell que habitava el niu. Em deixaràs els ous ben remenats. L'ocell es va empipar tant que li va arrencar les ulleres a l'avi. Ajudeu-me, les ulleres! Atureu aquest lladre! Va cridar l'avi. Cap problema, va dir el Harold. Va llançar el seu llaç i va enxampar l'ocell amb el nus.
Els ossos de l'aire! Va dir el Ronald fent malabarismes amb el Donald damunt del cap. Et recuperarem les ulleres, va dir el Donald. Van fer una tombarella ben amunt, a tocar l'ocell, i de seguida va agafar les ulleres de l'avi. Llavors, el Sam va tocar una cançó amb el violí. L'ocell va deixar de xisclar. «Quina música més bonica!», va dir amb un sospir. «Les meves cries la sentiran i no trigaran a treure el cap d'alegria». L'ocell se'n va tornar volant al niu i es va dormir. L'avi es va alegrar molt de tornar a dur les ulleres damunt del nas. Després d'aquell incident, l'avi només va fer servir el llibre de coixí per contemplar com els seus nets feien jocs malabars, jugaven amb el llaç, feien tombarelles i tocaven el violí. I va decidir que tot allò eren coses fantàstiques i molt útils per un os com cal. I així van ser tots molt feliços. Us estimo!